L'any 2006, l'escriptora, pedagoga i amiga Àngels Oller presentava al museu el relat El peix pedra, quan les pedres parlen. Anys més tard, amb les il·lustracions de Maria Espluga, s'editava el conte que tots coneixem, El peix pedra. Un any després, el text original inspirava la cantata El peix pedra, creada per l'Escola Municipal de Música d'Alcover amb motiu del seu 10è aniversari. Avui volem compartir el relat original, inèdit, escrit per l'Àngels Oller, des del cor i l'entusiasme d'una gran persona i artista. El relat l'aniran llegint diferents veus per gaudir-ne tots i totes. I com les bones històries, l'hem segmentat en diferents capítols, que successivament anirem compartint des del museu i la biblioteca a casa. Aquesta història va passar fa molt de temps, com totes les velles històries em direu, però aquesta va passar molt abans que el temps de la Maria Castanya i molt abans dels anys de la Picó. Fa tant de temps que per molt que reculem no en trobarem pas al cap. En sabeu de recular en el temps? Anar endarrere? Pensar què vam fer ahir, abans d'ahir, la setmana passada, el mes passat, l'any passat... Quan teníem 5 anys, 2, 3... Reculeu més, una mica més enrere. Encara més, com ara fa 100 anys, 1.000 anys, 1.000.000 d'anys... Més endarrere que l'època dels mamuts o dels dinosaures, perquè aquesta història va passar molt abans que la Terra i visquessin aquestes bèsties tan grosses i molt abans que s'hi apareguessin els homes. Potser pensareu, si és una història tan vella que va passar molt abans dels mateixos homes, qui ens l'ha pogut explicar? Deu ser inventada o imaginada? Doncs no, aquesta història és certa, va passar de bo. Però qui ens l'ha explicat? Mireu, les històries es poden explicar en moltes maneres, amb paraules, amb dibuixos, amb sorolls, amb gestos, amb lletres, però la història que guardem en aquest museu explica una pedra. Sí, un tros de pedra de les pedreres que hi ha entre Alcover i Mont-ral. Fòssils. Tots ja sabeu que aquest és un museu de fòssils trobats a les pedreres del nostre poble. La pedra d'aquestes pedreres és molt bonica, per això en fan llars de focs, façanes de xalets, caminals de jardins públics. Els picapedrers d'Alcover no paren de treure lloses de pedra, daurades, planes, llises, però no totes són iguals. En surten de grans, d'altres de més petites, i de tant en tant se'n troba alguna que té senyals, com unes marques, com si haguessin fet amb un punxó ben fi un gargot al damunt, com si l'haguessin fet servir de pissarra. De bon començament no sabíem gaire què eren, ni què volien dir aquells senyals, però alguns van començar a parlar de fòssils, senyals dels animals que havien viscut feia molts anys, i panys, i es van començar a guardar les pedres amb senyals. Un dia se'n va trobar una amb un dibuix perfecte d'un peix. Tots els experts van poder conformar que era un peix petit que no s'assemblava pas a cap altre peix conegut. Però què hi feia un peix per les muntanyes de Prades si el mar està una mica més lluny, a Tarragona, a Salou? La gent es va començar a fer preguntes i els savis van buscar les respostes. Nosaltres, mirant aquest petit fòssil de peix, estudiant el que diuen els científics, mirant i remirant molt bé aquest petit tros de pedra, hem descobert aquesta història. Vet aquí, si caminem enrere i passem del dia a la nit, dels dies a les setmanes, de les setmanes als mesos, dels mesos als anys, dels anys als segles, ens trobarem aquí, on som ara. No hi havia cap poble, ni cap home, ni cap dona. Hi havia un mar blau i profund, ple de peixos i d'animals marins, i a les ribes una munió d'arbres i animals terrestres. En aquest mar hi vivia un estol de peixos petits, fràgils i ràpids. Nadaven sempre junts. Damunt del mar es veien els moviments de l'estol. Eren com pinzellades de color de plata, que apareixien i desapareixien a l'instant. Havien de vigilar molt per no ser engollits per un peix més gran. Vivien constantment pendents dels enemics i la seva única defensa eren els desplaçaments ràpids dins de l'aigua. Per aquesta raó, eren àgils
i nadaven junts, en colla, per avisar-se un dels altres els perills, dels racons per protectors i també de les zones on l'aigua portava més aliments. La lluita per la supervivència era ferotge. En aquell mar blau i tranquil, de tant en tant, mig estol de peixos desapareixia dins la boca d'un peix més gran. Però després de cada pèrdua de l'estol es reagrupava el grup i el peix més valent i més astut agafava el comandament.